A continuació, en nom de la família Darder, parlarà l'historiador Antoni Marimon. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Jo vull agrair especialment a la senyora Maria del Carme Cano Darder que m'hagi donat la confiança per poder parlar en nom de la família dels descendents de Namíbi Darder, el Balda de Palma. I jo voldria destacar que és molt important que aquest acte sigui alhora cívic i sigui alhora institucional, perquè Namíbi Darder era un home que va tenir una vocació institucional molt clara des que va ser elegit regidor l'abril de 1931, i a partir d'aquell moment se'n va encarregar de la Comissió de Sanitat de l'Ajuntament de Palma i també de la Comissió d'Educació. També va ser diputat de la Diputació Provincial de les Illes Balears i, com sabeu, a partir de desembre de 1933 va ocupar la batllia d'aquí de Palma. En aquestes tasques se va destacar precisament persona molt compromesa amb el poble per fer unes millores molt concretes cap als sectors populars, de dispensaris, d'escoles públiques que eren molt necessaris en aquella època, i també per intensificar els vincles que ens unien i ens uneixen en Catalunya i amb el País Valencià. Malgrat aquesta tasca tan positiva, tan humana, reconeguda per amics i fins i tot per enemics, va ser, com sabeu, vilment assassinat, brutalment assassinat en companyia d'Alexandre Jaume, d'Antoni Qués, d'Antoni Mateu, aquell trist 24 de febrer de 1937. De totes maneres, jo voldria indicar que la seva mort no va ser en va, perquè Namíbi Darder i els seus companys ara són més recordats que mai. S'han erigit amb autèntics models de comportament no només polític, sinó també de comportament ètic. En el cas concret de Namíbi Darder, vull recordar que s'ha fet una gran tasca, tant en part des de les institucions, va ser declarat fill il·lustre de Palma, té un carrer a Palma, també s'han fet dues biografies, una de Catalina Moner i l'altra d'Arnau Company, que precisament fa poc va llegir una tesi doctoral sobre la Segona República aquí a Mallorca, on aquests 4 personatges surten àmpliament, i s'han fet documentals, hi ha hagut una difusió, una divulgació molt important que s'ha de continuar fent, perquè aquests grans personatges se poden convertir en aquests moments de canvis, en aquests moments de vegades de desorientació, en models de comportament polític i de comportament cívic. El seu amor a la cultura, el seu amor en el poble, la seva vocació de servei en el públic són elements que ara les poden convertir en uns autèntics referents. Referents com ho són, per exemple, Lluís Companys a Catalunya o José Martí a Cuba. Precisament jo voldria destacar, ja que aquest acte el promou com a mínim en part l'Ajuntament de Palma, que un element molt important i que jo trobo molt interessant de Namíbi Darder és que va ser capaç de combinar una acció concreta de millores reals pels sectors populars de Palma amb un vessant més ideològic. Namíbi Darder va dir que era d'esquerres i que era conscientment d'esquerres i que s'havia de lluitar per la llibertat i que per això calien uns ciutadans més cultes. Jo estic convençut que gràcies al llegat de Namíbi Darder, de Alexandre Jaume, d'Antoni Mateu i d'Antoni Qués podrem construir una Mallorca més lliure i més justa. Moltes gràcies.